Aquest any Rotary Sant Cugat celebra el seu 25è aniversari, un quart de segle treballant pels santcugatencs i santcugatenques. Avui al plató de contraportada ens acompanya Jesús Ruiz, soci fundador de Rotary Sant Cugat. Hola Jesús, benvingut. Hola, bon dia. Primer de tot, felicitar-lo per aquest 25è aniversari, felicitats. I en segon lloc, com valoreu aquesta etapa? Home, jo estic molt orgullós del meu club, evidentment. A més, perquè jo sóc com una de les llavors que va començar aquest club i, evidentment, doncs, el faig com si fos... Sempre els dic als meus companys del club que el faig com si fos un fill meu, no? I aleshores hem passat moments molt difícils, hem arribat a ser només 8 socis, però ho hem superat i ara som més de 20 socis. Aleshores creiem que és un número molt adequat perquè tots ens coneguem bé i que podem fer coses junts perquè som amics. No som només socis d'un club i ja està, sinó que a més som amics. No? I aquests 25 anys, doncs clar, podria jo dir que no són 25, sinó que són 28, perquè a pesar de que ens va admetre Rotary International oficialment com a club, va ser el 28 d'abril del 1989, en realitat vam començar a reunir-nos l'any 86 en un lloc que ja no existeix, que era el Vall d'Or de Vall d'Oreig, on ara està la AMD, no? Mm-hmm. Aleshores vam estar allà durant un temps fins que es va fundar el club, i el club ja, quan es va fundar com a oficialment, va ser allà a l'autopista, sí, en el restaurant de l'autopista. Hem canviat durant aquests anys, hem canviat de molts restaurants, hotels, perquè una cosa que sí té el Rotary és que no tenen una seu pròpia, perquè així tots els diners que puguem recaptar d'allà on sigui, com per exemple el sopar aquest que farem el dia 31 de la nit rotària, doncs serveixen per fer alguna cosa pels altres. En canvi, no tenim que pagar un lloguer. Aleshores, inclús com que estem en un restaurant o un hotel, a la guia rotària que tenim nosaltres de tot Espanya i de tot el món, surt que el nostre club es reuneix en aquell restaurant o en aquell hotel. I això realment és important per ells, perquè també surten en aquesta guia. No? Clar, perquè vostè és soci fundador, com molt bé hem dit, llavors va viure els inicis, però per què neix un club Rotary aquí a Sant Cugat? Doncs perquè una persona, dos persones de Sant Cugat, concretament tots dos ja han mort, que van ser el Pere Franquesa, uh-huh, i el Ricard Sala, que és un escultor que tenia el seu taller a Vall d'Oreig, doncs ells eren socis del Club Barcelona Condal. Uh-huh. Aleshores, normalment, des de el que nosaltres diem la governadoria, que en realitat és el president de presidents de la zona que li toca, ara actualment Espanya està dividida en tres zones. Quan nosaltres vam començar a l'any 86, hi havia una zona només a tota Espanya, i és perquè hi havia pocs clubs, ara n'hi ha molts més, no? Però aleshores en aquell club Barcelona Condal van decidir fer un club a Sant Cugat, doncs, i a més doncs, ajudats per aquests dos personatges que he dit, no? Ells van agafar professionals d'aquí de Sant Cugat perquè començar-ho, i a mi em van agafar precisament en Pere Franquesa, i així és com va començar la llavor, diguéssim, del nostre club. No? I porteu 25 anys treballant per aquesta ciutat. Això mateix. Sí, amb accions molt importants, sí, no? Sí, de tot tipus, però clar, és que Rotary podria resumir-se en dues paraules: servei i amistat. O sigui, amistat entre nosaltres per poder fer coses i servei cap als altres. I quin continua sent el repte de Rotary actualment? Bueno, el repte de Rotary, el més important a nivell internacional, és acabar amb la polio. O sigui, és una cosa que l'any 85, el 1985, va haver un metge a Rotary, un metge precisament de Mèxic, que va decidir que es tenia que fer alguna cosa perquè la polio no continués. I realment s'han vacunat milions de nens a tot el món. Està quasi erradicada. Oi? Quasi. El que passa que ara tenim la mala notícia de que comença a haver focus en Pakistan i en llocs de... Però, per exemple, la Índia, que era un lloc on havia més polio, resulta que des de fa anys no hi ha ni un sol cas.
Molt bona notícia, sí, no? Sí. I nosaltres sempre, o sigui, tot fem coses per a altres entitats que ho necessiten, però les coses que fem, que no diu simplement que surt Rotary Internacional o Rotary de Sant Cugat, són per la polio. O sigui, existeix una fundació que és la Fundació Rotària, que és la fundació més gran del món, el que passa que no es coneix, i són ells els que estan lluitant per això. I a més s'han afegit gent com, per exemple, Bill Gates. Bill Gates es va afegir, inclús el Barça està una mica implicat amb això també, i és que Bill Gates va dir, en el primer moment va dir, fa un parell d'anys, que sí, Rotary podia posar 100 milions de dòlars per comprar vacunes i vacunar nens, que ell doblava la quantitat, i realment ho va fer. Molt bé. I ara tenim un altre repte també, que ha dit que ara 50 milions, i ell posarà el doble també, i és en el que estem batallant. I ara per aquest 25è aniversari, el 25è aniversari va començar el dia 28 d'abril, sí. I fins al pròxim 28 d'abril jo sé que fareu actes. Sí, farem coses. Sí? No és que estiguin completament segur el que farem, però sí tenim, realment tenim previstos que volem fer coses, com per exemple, volem fer a final de l'any una exposició a la Casa de Cultura amb les coses que hem fet durant aquests 25 anys. Si és que trobem la Casa de Cultura a la nostra abast. Després volem fer una festa de celebració dels 25 anys, que no tindrà res a veure amb la nit rotària, sinó que serà una altra festa, i ens estem pensant que, com que en realitat el club va començar als anys 80, ambientar-la amb els anys 80. Després també estem mirant de poder fer un torneig de golf, que no sabem si serà de golf o de pitxampat, però per també aglutinar gent, no? Per exemple, ara continuem el dia 24 de maig amb l'ajuda al Banc de Sang, per la recollida de sang aquí a Sant Cugat, que fa diversos anys que estem amb ells. No? La primera cosa que vam fer va ser un sopar obert al públic, de portes obertes, que es diu ara, on vam convidar... Això el 8 d'abril, oi que sí? Això va ser el 8 d'abril del mes passat. Doncs va ser el que vam convidar a un rotari, que és en Paco Llevat, que és exalcalde de Reus, és escriptor i, a més, és un membre del Rotary de Reus. Ell és un entusiasta del General Prim i és de les persones que més sap sobre ells, i ens va donar aquesta conferència. Va ser, no podríem dir que fos un gran èxit, però sí, eren més de 40 persones. Déu-n'hi-do. I el dia 31 de maig, que és dissabte, se celebra la nit rotària, i es donarà el nom del nou president, que enguany serà vostè. Això mateix. I no és el primer cop. No, és la tercera vegada. Ja, bueno, és que els meus companys del club m'han fet com un regal, diguéssim, no? Perquè a pesar de que jo havia sigut ja dues vegades president, ells van considerar que jo, que era soci fundador, tenia que ser president també del 25 aniversari. I un altre cop. I el mateix dia 31, la nit rotària, entregareu els premis Paul Harris i Venus. Sí. Enguany, per qui són? La Venus la donem al taller Jeroni de Moragues, precisament per aquesta tasca que està fent d'ajudar a les persones disminuïdes a donar-los una ocupació. No? I a més també ens hem enterat que no només a persones disminuïdes, sinó d'aquestes persones que estan en risc d'exclusió social. I després el Paul Harris, a pesar de que ja havíem donat la Venus de Sant Cugat a l'Associació contra el Càncer, hem considerat que la Marta Martí, sí, que és la que porta l'associació aquí a Sant Cugat, sí, des de fa tants anys, la tasca que ha fet s'ho mereix. Aleshores, amb ella li donem al Paul Harris, que és la màxima distinció que hi ha en el Rotary. És aquest Paul Harris, el tenen el president dels Estats Units, el té inclús algun papa també l'ha tingut. Déu-n'hi-do, La té el rei, la té el president de la Generalitat, vull dir que... És tot un honor. Això mateix. És un premi molt important que sí, reconeix la feina ben feta d'aquests col·lectius. No? A més, haig de dir que el Paul Harris aquest, que nosaltres oferim, té una vessant que és la d'ajudar també contra la polio, ja que per tenir nosaltres aquest Paul Harris, que és una medalla, una insígnia i un diploma, a Rotary Internacional aportem 1.000 dòlars. I aquests 1.000 dòlars van a parar a la Fundació Rotària, que és la que està fent
lo de la pòlio. Això que parlàvem, no? Que s'ajuda per erradicar finalment, no, la pòlio. I ja en aquesta nova etapa, que ets a partir d'ara, a partir del 28 d'abril de l'any que ve, començarem ja aquests 26 anys, no? Quins objectius hi ha, a part d'imagino, erradicar la pòlio? Bueno, nosaltres aquí a Sant Cugat, en el nostre entorn, el que fem cada any, continuarem fent-lo, que és el concert rotari, el concert que fem sempre al Teatre Auditori, i fem, ja hem fet el setè, vull dir que és una cosa que té continuïtat, no? Després també fem, quan veiem alguna acció que podem fer i que podem ajudar, doncs també sempre ho fem dintre del poble, perquè jo et diré, per exemple, que durant aquests 25 anys hem fet coses, doncs, com, bueno, per la ciutat hem oferit l'estàtua que hi ha, que és ja a la plaça d'Autor Galtés, que es diu Piràmide, que és precisament de l'escultor Ricard Sala, que és l'escultor que va fer també de padrí del nostre club. I també tenim la plaça del Rotary Internacional davant del Col·legi Europa, on està la pedra que també ens va cedir a l'altre soci fundador, que va ser, bueno, soci fundador, el padrí, que va ser el Pere Franquesa, que era el que tenia les canteres Berta, i ens va regalar aquella pedra que va ser escollida per tots nosaltres per poder posar el nostre logo, que és la roda rotària. Perfecte. Tots els actes, imagino que són moltíssimes, bueno, actes, totes les coses que heu fet per Sant Cugat, imagino que són moltíssimes, no tenim temps, però com molt bé has dit, a la Casa de la Cultura fareu en principi una exposició. Intentarem com a mínim fer-ho. On tots els santcugatencs i santcugatenques podran veure el que ha fet Rotary Sant Cugat per la nostra ciutat. Això mateix. Perfecte, doncs Jesús, no tenim més temps. Moltíssimes gràcies des d'aquí, felicitar-los una altra vegada per aquests 25 anys treballant per Sant Cugat. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres per donar l'oportunitat de dir-ho nosaltres. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.